Hola, bona nit. Obrim el Telenotícies de Nadal amb una notícia sorprenent. Apagón mundial. La nostra companya, la Puri Barceló, ens dona l'última hora. Aquesta nit a les 9, la ciutat de la llum s'ha quedat sense llum. París s'ha quedat a les fosques. L'emblemàtic monument de París, de forma inesperada, ha quedat totalment a les fosques. Ha creat el desconcert dels ciutadans i turistes. Altres ciutats d'Europa s'han quedat sense llum. Londres, Madrid i Barcelona són altres de les ciutats afectades per aquest misteriós incident. La policia està buscant el culpable. La policia ha centrat el focus de les seves investigacions en el conegut activista M.I.A., que ja en el passat havia reivindicat altres accions en protesta per l'escalfament global. El prestigiós ornitòleg Joel Rodríguez de la Fuente ha descobert una nova espècie d'au de la família Psittacidae, del gènere Psittaciforme, vulgarment conegut per agaporni. Els agapornis són uns lloros petits i de plomes vistoses, coneguts per viure sempre en parella. Aquest nou tipus d'agaporni, descobert pel Joel, té la particularitat de ser single. Com veiem en les imatges, rebutja l'apropament d'altres exemplars. La jove Laia P.R. ha estat proclamada empresària de l'any. El seu model de negoci i la seva marca de clauers personalitzats són ja tota una referència a nivell mundial. El barceloní Joel B.C. ha entrat al rècord Guinness. La seva passió pel joc de taula Rummy no té límits. El comitè que atorga aquest guardó ha determinat que el Joel és la persona que més aplicacions ha donat a les fitxes del Rummy en el món. Productes per a la indústria alimentària, cosmètica, moda, fins i tot ha creat la seva pròpia moneda. La jove catalana Carla R.P. s'ha convertit en tot un fenomen de les xarxes socials. Els seus vídeos nadalencs s'han fet virals. El nombre de visualitzacions creix minut a minut, fet que l'ha convertit en la tiktoker de moda. I ara, en directe, al trànsit. Anna, com estan les carreteres catalanes? Doncs el trànsit té una circulació fluida. Tot i que hi ha un problema. A la carretera B224, a l'alçada de Masquefa. Això provoca que els alumnes de Masquefa no puguin arribar a les escoles de Barcelona. Ho sento molt. I la resta de carreteres van superbé. En estas fiestas, que no falten en tu mesa pasas sultanas, ricas en fibra y minerales. ¡Qué alegría comer pasas cada día! Esta Navidad... ¡Pasas sultanas! ¡Están riquísimas!
Avui a Cuines Catalina Ruscalleda. La prestigiosa cuinera amb 3 estrelles Michelin ens ensenya a fer aquesta recepta que sintetitza l'essència del Nadal. La Catalina ens recomana afegir una mica de camamilla per poder pair la sopa. I si l'ambient està carregat, podem afegir tila a discreció. Brutal! Hola, bona nit. Aquesta és la situació del temps. Us podria donar molta informació, però farà un fred que pela. Sortiu poc de casa. Pugeu-vos del pijama i passeu bones festes, bon Nadal.